El rei Felip VI ha visitat avui Catalunya i per això ahir a la nit es van fer convocatòries a diferents municipis per fer cremes de la seva imatge. Al voltant de 50 persones s'han reunit a la porxada de Granollers per fer evident la seva repulsa a la monarquia. Convocatòries similars s'han fet a d'altres pobles de la comarca, com a Caldes de Montbui o la Garriga. Aquesta crema de fotografies estava convocada per l'Assemblea Nacional Catalana. Durant la concentració s'han fet crides, consignes, en contra del rei Felip VI.